No hi haurà locals d'oci nocturn a la zona del Canal del Gorg. El gerent de Marina a Badalona assegura que volen un model de port familiar que doti de vida econòmica, social, esportiva i cultural a la zona. Per altra banda, la fase prèvia de desviament de la circulació de trens ja s'ha fet i, per tant, això permetrà que els combois continuïn circulant mentre durin les obres de construcció del viaducte ferroviari sobre el canal. Unes obres que començaran a finals d'aquest any. En parlarem de tot això i també d'altres notícies que destaquem en els titulars. Bon vespre, Badalona. Un estudi constata que l'automostreig és clau per diagnosticar els casos asimptomàtics d'Mpox, la coneguda com a verola del mico. Els autors, que són investigadors de l'Institut Germans Trias i Pujol, assenyalen que així es podrà millorar la prevenció de la infecció i controlar nous brots. El govern local es compromet a fer un seguiment i notificar mensualment les actuacions incompletes al servei de neteja a la ciutat. L'empresa podrà fer-hi al·legacions que, en cas de no ser acceptades, suposaran el pagament de sancions. Derrota de la penya de forma sorprenent en el seu debut a l'Eurocup davant el Besiktas. Un cúmul d'errors van ser aprofitats per l'equip turc, que va capgirar el marcador i va acabar guanyant d'un sol punt. És dijous 5 d'octubre. Comencem al Badalona Notícies. El gerent de Marina Badalona, Imanol Sanz, descarta la presència de locals d'oci nocturn al Canal del Gorg. Assegura que volen un model de port familiar que doti de vida econòmica, social, esportiva i cultural a la zona. A l'espera que DIF autoritzi l'inici de les obres de construcció del viaducte ferroviari sobre el canal, Sanz ha detallat que ja s'ha fet la fase prèvia de desviament de la circulació de trens, la qual permetrà que els combois continuïn circulant mentre durin les obres. Entrevistat al programa Badalona 360, el gerent de Marina Badalona ha explicat que un cop les obres finalitzin, previsiblement el 2025, l'objectiu és que el canal s'ompli d'embarcacions. Hi haurà aproximadament uns 200 amarradors i activitats de caiac i rem a peu de canal. La zona també s'omplirà d'establiments de restauració, comerços i serveis. Tot plegat, diu, per donar vida al port i a tota la Rambla del Gorg fins al Màgic. I Manuel Sanz, però, ha assegurat que a la zona no hi haurà discoteques. Oci nocturn com a discoteques, bar musical, això no, perquè nosaltres el model que tenim definit és un model de port familiar, és un model que, a més, ha de tenir una relació amb els veïns, ha de ser un lloc que tu puguis anar a sopar, però que que puguis anar a prendre una copa, però que al matí puguis també treballar. Nosaltres volem ser un port de 165 dies i això implica que aquests 365 dies ha d'estar, a més, 24 hores. Recordem que l'execució de les obres del viaducte ferroviari sobre el canal, que s'iniciaran abans de finals d'any i duraran uns 18 mesos, comptant amb una inversió de 18,8 milions d'euros aportats per Marina Badalona, l'Ajuntament i Adif. El Consell d'Administració de Marina Badalona va aprovar el 31 de març adjudicar les obres a la UTE Comsa Dragados. El veïnat de l'entorn del canal fa anys que esperen veure el projecte acabat. Ara creuen que el final és cada vegada més a prop. El nou barri del Gorg és a punt de deixar enrere anys i anys de solars buits i plens de brutícia. Encara ara se segueixen aixecant edificis de pisos i cada vegada es poden veure més locals de restauració que donen vida a la que l'Ajuntament vol que sigui la nova centralitat de Badalona. Els veïns de l'entorn del canal esperen el final del projecte amb moltes ganes. Tenim ganes que s'acabi perquè això serà un pas important per Badalona i, bueno, i per als que vivim aquí. És una cosa positiu, no? Viure aquí i tenir el mar al costat i un canal i no sé, no? I el dia de demà, doncs, si tingués la teva lanxa o aquí, que puguis sortir de casa, doncs, seria superguai, no? El que ve que va una mica doncs, endarrerit o s'haurien de ficar una mica les piles. Me vine a vivir aquí por el proyecto que había del canal. Creo que al final el proyecto se acabará bien. No sé si para el 2024, pero para el 2025 espero que esté. Pues yo estoy a gusto con el canal y todo cuando esté esto va a ser precioso. No nos parece muy bien que hayan tardado tanto en hacerla, en levantarla. Una de les reclamacions dels veïns del canal segueix sent la manca de serveis. També esperen més manteniment a la Rambla i a l'entorn dels nous blocs de pisos.
En salut, investigadors de l'Institut de Recerca Germans Trias demostren la importància de l'automostreig a l'hora de diagnosticar els casos asimptomàtics d'Ampox, antigament anomenada verola del mico. L'estudi Stop Ampox ha estat publicat per una de les revistes més prestigioses en el camp de la ciència, Nature Communications. La troballa, asseguren, permetrà millorar la prevenció i controlar nous brots de la infecció. Liderat pel Centre d'Estudis Epidemiològics sobre les Infeccions de Transmissió Sexual i Sida de Catalunya, grup de recerca de l'IGTP, ha avaluat una estratègia de cribatge del virus causant d'Mpox a través de l'autopresa de mostres biològiques entre gais, bisexuals, altres homes que tenen sexe amb homes i dones trans, potencialment exposats a aquest virus. La diagnosi és un factor clau per a la contenció de la seva transmissió, però molts casos de persones infectades no es detectaven a causa de la falta de símptomes o bé perquè aquests no relacionaven amb la infecció. L'estudi de detecció precoç es va dur a terme durant el brot que es va produir a Catalunya el passat juliol de 2022, precisament per a prevenir-ne un de nou. En el cas que es donés un altre brot, si només oferíssim la prova a persones que tenen els símptomes clàssics d'aquesta infecció, no trobaríem totes les persones infectades. Per tant, el que nosaltres hem posat en manifest és que s'hauria d'oferir, haurien d'haver-hi cribatges per a aquesta població, d'aquells bisexuals i altres homes que tenen sexe amb homes que estan exposats a més risc, i les proves autorrecollida de mostres podrien ser una bona eina per fer-ho. Més d'un centenar de persones voluntàries han participat de l'estudi, totes elles reclutades a través de l'ONG Stop, les quals van prendre's mostres anals i faringes. Els investigadors asseguren que aquesta troballa contribuirà a millorar les polítiques de prevenció i control davant nous brots, facilitant les automostres a tots els col·lectius de risc, independentment de la seva simptomatologia. La importància de totes aquestes estratègies que estan sortint d'automostreig i de tecnologies de diagnòstic nou que poden apropar moltíssim el diagnòstic precoç, especialment de les infeccions de transmissió sexual i, per tant, el seu tractament precoç. I jo crec que això serà una eina de prevenció i control importantíssima en el futur que les estratègies de salut pública han d'incorporar en les seves planificacions. El projecte s'emmarca en el Programa de Recerca en Salut Pública i Atenció Primària de l'IGTP en col·laboració amb l'IRSI Caixa i Microbiologia de l'Hospital Germans Trias i Pujol. Canviem de plana. A mitjan d'aquest mes hauria d'estar resolt l'expedient sancionador que l'Ajuntament ha obert contra l'empresa de neteja Fomento de Construcciones y Contratas per l'incompliment d'alguns dels seus serveis. El govern local s'ha compromès a seguir i notificar cada mes les actuacions incomplertes per pressionar l'empresa. Per mitjà del que es coneix com a tràmit d'audiència, el govern detallarà de manera mensual a l'empresa de neteja les situacions on detecta una absència del servei. L'empresa podrà fer-hi al·legacions que, en cas de no ser acceptades, suposaran el pagament de sancions. A l'agost, el consistori va obrir un expedient al·legant que Fomento incompleix un 36% del contracte, un tema que s'hauria de resoldre com a molt a mitjan de mes. Es resoldrà durant els primers 15 dies d'octubre, però és un procés viu que anirem seguint mes a mes. Cada mes estem fent inspeccions per valorar el servei en continuïtat que s'està prestant a dia d'avui. Segons el govern, l'incompliment del contracte de neteja i el fet que aquest estigui en pròrroga des de fa 3 anys explicarien la brutícia acumulada en alguns carrers de Badalona. En política, el PSC presentarà una moció al ple d'octubre en suport a les paraules del regidor de Seguretat, Juan Manuel Ruiz, qui apuntava a la tertúlia de Radio Ciutat que les dades de delinqüència a Badalona no disten de les d'altres ciutats amb població similar i que aquestes s'han mantingut estables. Els socialistes consideren que amb aquestes paraules el responsable de Seguretat contradiu al viol qui afirmen s'ha dedicat a crear una sensació d'alarma durant el darrer any i mig amb aquest tema. Escoltem el regidor socialista, Cristian Carneado. El que ha dit el senyor Ruiz té tota la raó, és veritat, el problema és que contradiu tota la política del senyor García Albiol que ha vingut fent en els darrers 18 mesos, on ha intentat, com sempre, incendiar la ciutat, dir que això no sembla una ciutat sinó que sembla més aviat el Bronx, i tot per un interès personal, per un interès partidista, per un interès electoral, on anteposa aquests interessos al bon nom de la ciutat.
I nou revés per Open Arms, perquè l'ONG badalonina ha patit un nou bloqueig administratiu de 20 dies i ha rebut una multa de fins a 10.000 euros. Les autoritats italianes han tornat a embargar el seu vaixell després d'haver salvat 176 persones en tres operacions de rescat en aigües del Mediterrani central. Això ha explicat l'organització des del seu compte a la xarxa X, on denuncien que el govern de Meloni Salvini aplica, segons ells, una estratègia de fustigació a la feina dels vaixells humanitaris. A més, destaquen que s'ha sotmès a més de 6 hores d'interrogatori al capità del vaixell i a la seva coordinadora de cerca i rescat. Des d'Open Arms asseguren que assumiran aquesta detenció i els consegüents costos judicials, però recorden que és obligació legal prestar auxili a nàufrags en situació de perill i que l'omissió de socors és un delicte penat per la llei. I parlem també de la comunalitat urbana BDN Sud, que s'ha reunit per fer balanç de totes les iniciatives impulsades i per estudiar la viabilitat del projecte més enllà de febrer de 2024, que és quan finalitza el finançament de la Generalitat. A la tercera assemblea de la comunalitat urbana BDN Sud, les diferents entitats que hi participen, com ara la Fundació Badalona Capaç o la plataforma Sant Roc Som Badalona, han posat en comú els projectes i activitats que han tirat endavant des de la creació d'aquesta plataforma l'estiu del 2022. Els tres eixos d'actuació principals han estat l'escolarització, la situació de l'habitatge i la inserció laboral. Per exemple, per millorar l'economia local s'ha promogut la reactivació dels espais comercials del Mercat de Sant Roc i per fomentar la inclusió entre els menors d'edat s'ha organitzat una activitat trimestral conjuntament amb l'empresa Nike i la cooperativa Consum. Una activitat que portem d'esport i salut amb infants i joves amb la Fundació Pere Closa, la Fundació Carles Blanc, amb el suport de la botiga de Nike, amb un espai que és de l'Associació de Veïns de Sant Jaume. El que intentem és, per una banda, com el conjunt d'agents ens posem d'acord en fent accions adreçades a col·lectius vulnerables, no? En aquest cas als infants i adolescents. Amb la mirada posada al futur, la comunalitat Badalona Sud confia que d'aquí al febrer del 2024 hagin creat prou sinergies entre les diferents entitats i espais del barri com perquè els programes concrets tinguin continuïtat més enllà de la durada del projecte. La idea de comunalitats urbanes Badalona Sud és veure en quina manera es van consolidant projectes articulats entre diferents entitats que hi són del territori. La plataforma també ofereix formació, com ara els tallers d'emprenedoria i cooperativisme que realitzaran a partir del 16 d'octubre al Casal Cívic de Sant Roc. Educació iniciarà un procés de debat sobre l'ús del mòbil a tots els centres educatius de Catalunya. La consellera d'Educació, Anna Simó, ha explicat en una entrevista a Ràdio 4 que si la majoria d'escoles aposten per prohibir-los, el departament definirà les condicions i la forma en què s'haurà de fer. Simó sosté que aquesta ha de ser una decisió consensuada tant amb els claustres com amb les famílies. Per altra banda, ha manifestat que establir una limitació total d'aquests dispositius no tindria sentit perquè des d'Educació han apostat que per ajudar l'alumnat a assolir una competència digital i fugir dels abusos de les pantalles. Confia que abans de començar el mes de novembre ja es posi en marxa aquest debat. Tot i això, la consellera defensa l'autonomia dels centres escolars. El projecte La Gala dels Oscars ha estat un dels guanyadors de la segona edició dels Premis a la millor activitat didàctica organitzats pel grup Aprèn Online. L'entrega s'ha celebrat avui a l'Espai Betúlia, coincidint amb el Dia Mundial de la Docència. L'Institut La Tordera ha estat reconegut pel seu projecte inspirat en els Premis de Cinema nord-americans, d'entre més d'una cinquantena d'aspirants. El jurat té en compte aspectes com l'ús de les tecnologies, l'educació en valors i la igualtat de gènere a l'hora d'escollir els guanyadors. Enguany s'han repartit 4 premis, un per a cada etapa educativa, dotats cadascun en 1.500 euros. L'objectiu dels premis és donar visibilitat a les activitats didàctiques dels mestres que utilitzen metodologies participatives i deixen enrere l'ús dels llibres de text. L'Escola Maristes de Badalona, tot i no arribar a ser guardonada, ha estat reconeguda amb un accèssit.
I més temes. Badalona Serveis Assistencials ha estat la guanyadora dels premis Millors Experiències Organitzatives per l'Atenció Primària, que organitza el grup de treball de gestió clínica i sanitària de la Societat Catalana de Medicina Familiar i Comunitària. El projecte, seleccionat d'entre un total de 34, du per títol Win-Win, un repte en urgències. Aquest persegueix augmentar la participació i implicació dels professionals a les sessions clíniques, especialment sobre els codis ictus, infart i sèpsies, mitjançant dinàmiques de coparticipació i l'ús de tècniques pròpies del joc. El guanyador dels premis s'ha donat a conèixer avui a la Universitat de Lleida en el marc de la Jornada de Gestió Sanitària. L'Ester Moral, coordinadora d'Infermeria del CAP Apenins Montigalà de BSA, ha afirmat que el premi és tot un reconeixement a la millora contínua i l'aposta per la innovació de l'organització. I 83 parelles badalonines han celebrat aquesta tarda els seus 50 anys de convivència. El pavelló olímpic ha estat l'escenari d'aquesta efemèride amb la presència de l'alcalde, que ha anunciat que a principis de l'any vinent se celebrarà la Festa de la Gent Gran, una activitat adreçada als majors de 65 anys. Un pavelló vestit de gala ha rebut a les 166 persones que enguany compleixen 50 anys de casades. L'homenatge ha comptat amb un generós berenar, begudes i amb la tradicional tallada de pastís. I és que l'anual cita de celebració de les noces d'or ha fet emocionar a molts matrimonis badalonins, que han rebut un obsequi personalitzat per part de l'Ajuntament. Hem pogut parlar amb alguns assistents i els hem preguntat quin és el secret de compartir el camí de vida amb companyia durant 50 anys. El secret té molta comprensió i arriba un moment que quan ens mirem ja sabem el que volem cada un. Hem d'afluixar una mica un, una mica altre, si no, malament. Aguantándonos las cosas buenas y malas, momentos buenos, uno y otro. Él me ha aguantado a mí y yo a él. Ens comportem molt bé, no ens barallem molt i si ens barallem sabem avenir un amb l'altre. La celebració també ha comptat amb una sorpresa inicial. L'alcalde ha anunciat que a principis de l'any vinent els majors de 65 anys podran gaudir de la Festa de la Gent Gran, una activitat dirigida a tot el col·lectiu independentment de la seva situació personal. Jo m'he trobat amb molts veïns de Badalona que els agradaria poder vindre a la festa del 50 aniversari, però o no han complert 50 anys o són viudos o no estan casats i per tant és difícil, no? Creiem que tothom té dret a una festa maca i per aquest motiu, doncs, a principis d'any la nostra voluntat és també aquí organitzar una gran festa amb ball per totes aquelles persones jubilades que vulguin gaudir d'un dia molt, molt especial. La nostra ciutat homenatja els 50 anys de vida en comú de parelles badalonines des de l'any 1986. L'arribada de la Covid, però, va impossibilitar aquest homenatge durant el 2020 i el 2021. És per això que aquesta 35a edició s'hi ha convidat també els matrimonis que han complert les noces d'or en els últims 3 anys. Pel·lícules de terror com La monja o Saw X han estat les més vistes pels espectadors aquests dies a l'Ocine Màgic en el marc de la Festa del Cinema. Una iniciativa que, recordem, ha permès obtenir entrades a 3 euros i mig entre aquest dilluns i avui. Des de l'Ocine Màgic afirmen que un any més la proposta ha estat un èxit i ha fet augmentar significativament l'afluència de públic entre setmana. Entre els assistents, satisfacció per poder gaudir de pel·lícules a un preu reduït. Només venim al cine quan és la Festa del Cine, perquè realment el cine és molt car i aquesta és l'única manera de poder veure pel·lícules d'estrena. Voy a ver esa de cierra los ojos, o cierra los ojos, o no lo cierre, algo así. Me gusta mucho el cine español, ¿eh? Soy fanática del cine español. I quan hi ha una pel·lícula espanyola, vengo a verla. Malgrat l'auge de l'ús de plataformes com Netflix o HBO en els darrers anys, des d'Ocine es mostren optimistes amb la continuïtat de les sales. I és que posen en valor l'experiència de gaudir del setè art en pantalla gran. És el tema de l'àmbit social i cultural, el reunir-se, el aprovechar, el disfrutar, el cenar i el venir a veure una pel·lícula, eso no lo puedes hacer en tu propia casa. Entonces, el cine nunca va a dejar de existir y, por supuesto, seguirá como siempre, incluso más. El cinema també valora positivament la campanya iniciada al maig pel govern espanyol de vendre entrades a 2 euros als majors de 65 anys els dimarts. Una iniciativa que, asseguren, els ha generat una assistència de públic molt major durant aquest dia de la setmana. Sí.
La penya ha començat amb mal peu a l'Eurocup després de perdre contra el Besiktas turc per 62-63. Els verdinegres van acabar pagant els errors que van encadenar al llarg del maig. A l'inici del debut europeu de la penya, res feia indicar que el partit seria el que va ser. Bons primers 4 minuts de joc dels verdinegres, que a base de bones combinacions van agafar 11 punts de renda. Però a partir de llavors tot es va tòrcer i un Besiktas que tampoc va fer gran cosa va acabar capgirant el marcador en els darrers instants. Una patacada inesperada, no només perquè el Joventut és superior, sinó per les sensacions que va deixar. No ens hem trobat, potser a l'inici sí que ens hem trobat l'energia, però no hem trobat la forma ni... I crec que en tots els aspectes, molts passos endavant necessitem per millorar a tots. Tot el que es veu a la pista, el que no es veu a la pista, i necessitem anar fent, perquè entenem que som un grup més o menys nou, que estem en construcció, però ara aquí ja compta i l'Eurocup, pels que portem més temps, sabem que cada partit és superimportant i la regularitat és molt important i anar aprenent del camí, però hem d'anar fent passos endavant ja. No ens ha sortit res, segurament els primers 4 minuts han sigut el millor moment del Joventut, defensivament amb bon ritme i a partir d'allà jo crec que ha sigut error darrere error de tots, l'entrenador, els jugadors i no tinc molta més explicació. Sempre volem jugar bé, sempre volem estar bé i avui no ho hem aconseguit, no ho hem aconseguit moltes vegades més per de mèrit nostre que no per el rival, però no recordo un partit que féssim 9 punts en un quart. Qui tampoc va tenir el dia va ser Andrés Feliz, que només va fer 4 punts i va estar totalment descentrat. Solamente tenemos que enfocarnos en mejorar. Obviamente hoy no hicimos muy bien las cosas. En energía, en rebote de ataque, en tiros, todos. Yo creo que ese debe ser nuestro enfoque, pero ya entre pocos días tenemos otro partido. Yo creo que eso es lo que tenemos que tratar de enfocarnos ahora. Sabemos que lo hicimos mal, pero obviamente esto sigue, esto no para. Entonces no podemos cometer los errores seguidos. Debemos mejorar y estar mejor en el siguiente partido. Però si no n'hi hagués prou, els turcs tenien la baixa de Mitchell, un dels seus referents, i durant el partit van perdre l'altre, quan a Nedam li van trencar el nas de forma fortuïta. Així, tot el Besiktas va ser capaç d'empatar abans del descans i a la segona meitat, tot i fallar el que no està escrit, els turcs van aprofitar el mal joc verd i negre per sentenciar el partit amb una cistella d'Amons, qui va notar un tir sol davant de la sorprenent zona verd i negre i en l'últim tir deixar un Thomas barra. La penya haurà de passar pàgina i aprendre dels errors comesos. I el futbolista Juan Forlín va tornar a l'equip diumenge amb molt bones sensacions. Ho fa ja recuperat després d'haver patit diversos problemes físics aquest estiu. Els problemes defensius han condemnat l'inici de temporada del Badalona. Després de dos resultats molt negatius fora de casa, l'equip de Santi Álvarez necessita replicar la seguretat defensiva dels partits com a local on encara no han encaixat. En aquest sentit, el central Juan Forlín tindrà un paper destacat com a central pel que queda de temporada. L'argentí aporta experiència a l'èlit, seguretat i exemple pels més joves. Després d'unes jornades en les quals ha estat fora per problemes físics, Forlín va tornar a la titularitat contra el Mollerussa, amb un rendiment molt positiu. Contra l'Olot, el següent rival s'espera que torni a ser titular. Al final, solo su presencia ya a todos nos tranquiliza. Al cuerpo técnico, a los compañeros, su experiencia, su saber estar, yo creo que para nosotros es muy importante y hasta ahora no ha podido estar por problemas físicos, pero yo creo que a poco que coja el tono, para nosotros es un jugador fundamental. En el entrenamiento tratando de empezar a sentirme mejor, a encontrar la forma física apta para poder competir y ayudar a mi compañero. La plantilla escapulada té previst entrenar demà i dissabte abans del partit contra l'Olot, on no hi seran per lesió Àlex Salcedo i Gerard de Marco. I acabem l'informatiu d'avui presentant l'espot del Filmets Badalona Film Festival d'aquest any. Una edició que arrencarà el 20 d'octubre i s'allargarà fins al 28 amb tallers, activitats i projeccions de curtmetratges del panorama nacional i internacional. Aquest és un petit tast. Gràcies i fins demà.